Buena tarde a todas y a todos. Buenas tardes. Es un placer para mí daros la bienvenida como director del área de servicios al socio de Caja Ingenieros a esta nueva edición de Perspectivas Económicas en un espacio tan simbólico como es la Bolsa de Barcelona. Muchas gracias por acogernos y por compartir este inicio del año 2026 con nosotros. Hablar de futuro para Caja Ingenieros es inevitablemente hablar de Barcelona. Aquí empezamos hace casi 59 años con una vocación muy clara de servicio a las personas y aquí seguimos creciendo. Hoy contamos con 10 oficinas en esta ciudad y con una comunidad de socios y socias que no deja de ampliarse, siempre de una relación basada en la confianza y la proximidad. En la actualidad superamos los 220.000 socios y socias en todo el territorio y gestionamos más de 8.500 millones de volumen de negocio. Pero más allá de las cifras, lo que realmente define a Caja Ingenieros es ser una entidad cooperativa comprometida, sólida y solvente, que entiende las finanzas como una herramienta al servicio de las personas y su bienestar financiero a lo largo de todas sus etapas de la vida. Este 2026 que acabamos de estrenar se presenta con un entorno económico global lleno de interrogantes, un espacio internacional marcado por tensiones geopolíticas y por cambios relevantes de las grandes economías. En este contexto, la economía española mantiene una evolución positiva y Cataluña continúa desempeñando un papel clave como motor económico y de innovación. Precisamente por todo esto, encuentros como el de hoy son más necesarios que nunca, porque entender el contexto, anticipar tendencias y contar con análisis rigurosos nos permite tomar decisiones más informadas y afrontar el futuro con mayor confianza. En resumen, tener una mejor educación financiera. En Caja Ingenieros queremos que empezar bien el año también significa empezar bien informados, pero siempre acompañados. Por eso, seguimos trabajando día a día por ofrecer un modelo de atención cercano, personalizado y de calidad, que es posible gracias al compromiso de todo el equipo humano de la entidad y de manera muy especial a todos los profesionales que os atienden cada día en nuestras oficinas. Muchas gracias por acompañarnos en el día de hoy y por seguir confiando en Caja Ingenieros. Y ahora, sin más, doy las palabras a Juanjo Llopis, nuestro director general. Muchas gracias. Gràcies, Carlos. Molt bona tarda a tots i a totes i bon any. Benvingudes i benvinguts de nou a aquest acte en el qual parlarem de les perspectives econòmiques i financeres per al primer semestre del 2026. És un plaer reunir-nos aquí, a la Borsa de Barcelona, un espai de referència per al teixit econòmic i financer català. Moltes gràcies per acollir-nos una edició més. M'acompanyen l'equip d'experts del grup Caixa Enginyers, en Dani Sullà, director general de Caixa Enginyers Gestió, en Bas Franzen, director de l'àrea de mercat de capitals, i en Josep Maria Vilarrubia, director de Research de Caixa Enginyers. Ells seran els encarregats de detallar les claus d'aquest primer semestre del 2026, que comença amb grans reptes i al mateix temps moltes oportunitats. El context actual es caracteritza per transformacions profundes i ràpides, com ha comentat en Carlos anteriorment. El món evoluciona a un ritme accelerat, marcat per un context geopolític complex, desafiaments econòmics i grans innovacions tecnològiques. El comportament de les grans potències, com els Estats Units i la Xina, així com l'impacte de la intel·ligència artificial, consolidada com una eina clau per a l'eficiència i la productivitat, marcaran enguany i suposaran oportunitats significatives per a empreses i mercats. A Caixa Enginyers creiem que és fonamental seguir de prop tots els factors que poden influir en el mercat financer, però la nostra experiència demostra que el veritable valor per als nostres socis i sòcies no resideix només en la informació, sinó en com s'acompanya i s'interpreta, integrant anàlisi i visió estratègica en tot el nostre procés d'assessorament. Com una de les principals entitats cooperatives a l'Estat, hem demostrat al llarg dels nostres 58 anys d'història resiliència i capacitat d'adaptació en contextos incerts. Gràcies als valors i a l'essència que defineixen la nostra entitat, proximitat, sostenibilitat i compromís amb les persones, la nostra gestió s'ha caracteritzat per una visió estratègica, expansió territorial i una política financera sòlida que ha posicionat l'entitat com a exemple que una altra manera de fer i entendre les finances és possible. El nostre model cooperatiu permet projectar la nostra acció a mig i llarg termini, alineant la gestió de l'entitat amb els interessos de qui sou socis i sòcies, combinant solidesa financera amb responsabilitat, sostenibilitat i visió estratègica. Un model que hem pogut posar en valor el 2025, doncs l'ONU, l'Organització Nacional de les Nacions Unides, el va declarar Any Internacional de les Cooperatives. En aquest marc, la Fundació Caixa Enginyers, que enguany celebra 15 anys,
es converteix en un dels instruments clau per a materialitzar aquest compromís, impulsant l'educació i la inclusió financera i projectes amb impacte social i reforçant la nostra contribució al benestar de les persones i de la societat en el seu conjunt. Sabem que el context internacional segueix carregat d'interrogants. Per això, en aquest entorn volàtil i incert, des de Caixa Enginyers volem oferir respostes, amb una visió sempre posada en el mig i llarg termini i en l'acompanyament i assessorament dels nostres socis i sòcies. Solucions que, com veureu a continuació, ens permeten planificar el que vindrà de manera segura mitjançant eines de previsió que ens permeten preparar el futur des del present, treballant amb prudència, criteri i compromís per a protegir la vostra salut financera i acompanyar-vos en totes les etapes de la vida. Per a finalitzar, només vull reiterar el nostre agraïment per la vostra confiança, el nostre compromís amb una banca diferent i cooperativa i la nostra voluntat de continuar sent un aliat sòlid, proper i responsable per a vosaltres i per al conjunt de la societat. Moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. I ja només em queda cedir la paraula a en Bas Fransen. Gràcies, Bas. Muy buenas tardes. Gracias, Carlos, ¿dónde estás? Aquí. Gracias, Juanjo, y gracias a todos, por supuesto, por acompañarnos esta tarde. Me gustaría empezar esta presentación con una descripción de nuestro análisis del entorno actual que tenemos, ¿no? Un entorno bien complejo, podríamos decir, con un señor Trump que ha empezado el año de forma hiperactiva, ¿no? Todos lo hemos visto en prensa. Esto lo hacemos después de un 2025 marcado por los aranceles de Trump, ¿no? Después del Liberation Day, el conflicto, la rivalidad, digamos, entre Estados Unidos y China y diferentes, desgraciadamente, conflictos armados. Pero también un 2025 marcado por resiliencia económica, por diferentes acuerdos comerciales que bajaron los aranceles inicialmente propuestos, por bancos centrales que han podido bajar los tipos de interés y por la continua inversión en la inteligencia artificial, que finalmente pudieron pues, causar un año razonablemente positivo o incluso muy positivo para los mercados financieros, ¿no? Si empezamos con el análisis del entorno, nosotros pensábamos que tenemos que hablar de la geopolítica y la geoeconómica, ¿no? Como no, el tema central de esos primeros días del año. Y nos gustaría centrarnos en la rivalidad, la creciente rivalidad entre Estados Unidos y China. Por una forma, esta relación, este conflicto, esta rivalidad domina todas las relaciones políticas y geopolíticas en el mundo, o menos gran parte. Conocemos la rivalidad, ¿no? Lo vemos aquí reflejado en el mapa, ¿no? Sabemos que ambas economías son las dos economías principales del mundo, con más del 20% del PIB global. Son los que más invierten en I+D, con lo cual tienen una palanca de crecimiento para el futuro. Son los que más gastan en defensa, como no. Son dos economías endeudadas, muy endeudadas, la americana por la parte pública, la economía china, sobre todo por la parte privada. Y finalmente son dos potencias energéticas de forma muy distinta. Estados Unidos, gracias a la tecnología fracking, es el principal productor mundial de petróleo y de gas natural. Y China lo compensa gracias a años de inversión con ser el líder mundial en infraestructura que permite generar energía renovable. Pero esta visión, únicamente hablando de rivalidad, es, en nuestra opinión, quizás excesivamente negativa, quizás excesivamente pesimista, que únicamente hace pensar en conflicto, en fragmentación, en confrontación. ¿Por qué? Porque existe una interdependencia entre ambos bloques, al menos una interdependencia económica, ¿no? Que vemos que hace que se tiene que entender. Existe interdependencia en lo comercial, en lo tecnológico, materias primas y en el mundo financiero. Vamos a ver diferentes ejemplos de esos cuatro casos. El primer caso sería el mundo comercial, ¿no? En el mapa vemos en verde países con superávit comercial, es decir, países que exportan más de lo que importan, y en rojo, obviamente, al revés, ¿no? Países con déficit comercial. Vemos enseguida que destacan China y Estados Unidos. China, como fabricante del mundo, tiene un inmenso
superávit comercial del 2-3% de su PIB, y Estados Unidos, como consumidor del mundo, pues tiene un enorme déficit comercial. Y existe una fuerte interdependencia entre ambos, en el sentido que los consumidores americanos necesitan los productos fabricados en China porque son más baratos, y las empresas americanas necesitan los centros de producción en China para fabricar a coste inferior. Los mejores ejemplos son Apple y Nike, que tienen los centros de producción en China. Y China necesita el consumidor americano. China está diversificando sus exportaciones, pero Estados Unidos sigue siendo el primer destino de las exportaciones de China. Una clara interdependencia entre ambas economías, por tanto, y aquí obviamente entran directamente los aranceles de Trump, ¿no?, en ese tema. Segundo tema sería el mundo tecnológico, ¿no?, tan conectado con la inteligencia artificial. El mundo reflejado aquí con la cadena de suministro de los nanochips, ¿no?, los mini chips que son más pequeños con pelo, que son superpotentes, ¿no?, los chips de última generación. ¿Cómo funciona esto? Simplificando muchísimo, estos chips se diseñan por parte de empresas americanas para posteriormente fabricarse con ayuda de tecnología europea, tecnología de litografía de Países Bajos. Se fabrican posteriormente en Asia, en Corea del Sur un poco, en la empresa Samsung, pero sobre todo en Taiwán, ¿no?, la empresa TSMC. China está fuera de esta cadena de suministro. China se ha espabilado bastante en los chips en general, pero los nanochips, los chips de última generación, China está fuera de esto. Las limitaciones de Trump de exportaciones de Nvidia o de ASML, que vemos aquí en el mapa, tienen relación con esto. Y el interés que tiene China por recuperar Taiwán, aparte de razones históricas y políticas, pues también pueden entenderse, ¿no? Aquí estamos ante una situación de clara debilidad de China en la carrera tecnológica que estamos viendo con la inteligencia artificial en mente. Nos vamos al mundo de los materiales. China compensa esta debilidad en el mundo tecnológico gracias a décadas de inversión, con su dominio en este mercado, el mercado de tierras raras y materiales estratégicos. Tierras raras, ya saben, los 17 elementos químicos que no son tan escasas, de hecho se pueden encontrar, bueno, en la calle, ¿no?, pues no son tan escasas, luego pues son muy difíciles de extraer y de concentrar, y sobre todo este proceso es muy contaminante. Y luego China también ha conseguido control en el mercado de cobre, de litio, de cobalto, etcétera, que conjuntamente con las tierras raras son materiales claves para la fabricación de chips y para la fabricación de productos electrónicos posteriores, ¿no?, baterías, coches eléctricos, placas solares y, más importante, productos de defensa, ¿no?, los aviones de combate. De alguna forma podemos decir que China, gracias a años de inversión, ha conseguido situarse al inicio y al final de la cadena de suministro de los semiconductores que hemos visto. De alguna forma es un factor de defensa. Por esta razón entendemos, cuando el año pasado Trump amenaza con nuevos aranceles o limitaciones los chips Nvidia, que China frena las exportaciones de las tierras raras. Y se tiene que ver luego, ¿no?, para ver un acuerdo. Es un equilibrio muy fino. Y finalmente, el mundo financiero. Otra vez en verde, los países con superávit comercial. Un país cuando tiene superávit comercial, cuando exporta más de lo que importa, genera reservas. Reservas que acaban en el balance del Banco Central, que tiene que invertirse. Se invierten en oro, en plata, pero sobre todo en deuda pública. Deuda pública japonesa, inglesa, europea un poco, pero sobre todo en Estados Unidos. Estimaciones indican que China posee el 10% del conjunto de la deuda pública americana. Vemos que Japón un 14%. Es decir, China tiene gran parte, una parte muy importante de la deuda pública emitida por el Tesoro americano. Por tanto, aquí también vemos una interdependencia muy sensible. Estados Unidos disfruta o goza de las ventajas de tener el dólar como moneda de reserva internacional, moneda de pago internacional, pero depende de los chinos para su estructura de financiación. Resumiendo, aquí en este bloque, pues ya lo vemos, ¿no?, hay unas diferentes interdependencias muy importantes, ¿no? Estados Unidos depende de China por diferentes razones y al revés. Y por esta razón entendemos que a pesar de un 2025 tan delicado para las relaciones entre ambos países, recuerdo que por mayo-junio los aranceles entre ambos países estaban al 145%, o sea, los precios se doblan.
A pesar de esta situación, hemos podido sacar esta foto. Esta foto es reciente, es del final de octubre en Corea, cuando ambos líderes se organizaron una cumbre, ¿no? Con diferentes acuerdos. Vemos palabras muy bonitas que parecen más palabras que se juntan en días de San Valentín, ¿no? De amistad, de relación a largo plazo, que eres un líder fantástico, bla, bla, bla. ¿Cómo es posible esto? Realmente hay acuerdo. Esto es posible por lo que hemos visto. Ambos países, ambos líderes saben que a pesar de la rivalidad que existe, a pesar de los conflictos que existen y existirán, existe una interdependencia económica, tecnológica, financiera tan fuerte que deben entenderse. Es precisamente lo que hicieron en esta cumbre. Visto esto, visto la geopolítica, ¿no? En breve, que obviamente no he hablado de Venezuela, de Groenlandia, de Irán, que podemos hablar después en las preguntas, que obviamente son cuestiones que hay que seguir y nos preocupan. Pero visto esto, vamos a analizar pues, diferentes 5 claves de inversión que en nuestra opinión son, como dice la palabra, clave para entender el funcionamiento de la economía de los mercados financieros para el año que viene. El primero sería la situación en la Unión Europea. ¿Cómo no? En muchas conferencias hemos hablado de este tema. Sabemos de Europa, pues por un lado, que tienen muchas ganas de avanzar, lo están intentando avanzar en competitividad, en innovación, intentar mejorar, incrementar su rol internacional. Y la verdad es que lo hace con resultados dispares, ¿no? Resultados de todo tipo. En rojo, diferentes noticias negativas que hemos visto. El primero sería, pues el rol geopolítico de Europa casi no existe, ¿no? Hemos visto durante este año como diferentes partidos empiezan a hablar de Gaza, de Ucrania, de Groenlandia o de Irán y no cuenta con la Unión Europea. Quizás puntualmente con Francia y Alemania, pero el conjunto de la Unión Europea no cuenta, desgraciadamente. En parte explicado por las continuas crisis políticas que tenemos en Europa, que si no es Italia es Alemania, si no es Alemania estamos en Francia hoy en día. Francia, como saben, por la dificultad de encontrar un gobierno estable, no es capaz de implementar las reformas estructurales y reducción de deuda que tiene que llevar a cabo ya. Y esto nos limita, obviamente, como conjunto de Unión Europea para avanzar. Pero también hay buenas noticias. Como ya comentamos el año pasado, al inicio de 2025, el nuevo gobierno alemán, formado por SPD y CDU, es decir, izquierda y derecha, algunos países pueden tomar nota, para lanzar un plan fiscal muy importante del tamaño de aprox 10% del PIB en los próximos 4 o 5 años, es decir, un plan muy fuerte destinado a incrementar la competitividad, invertir en infraestructura, en energía renovable y, desgraciadamente, en defensa. Un plan importante que empieza a tener ya, pero tendrá impactos positivos en el conjunto de la Unión Europea y sobre todo desde el punto de vista económico, ¿no? Después también vemos, y también comentamos el año pasado, que gracias a las recomendaciones de los informes de Draghi, de Letta, etcétera, etcétera, la Unión Europea creó una especie de plan estratégico, que lo llaman la brújula para la competitividad, en el cual definen 20 puntos a trabajar para mejorar la competitividad, sostenibilidad, etcétera, etcétera, de la Unión Europea. Un ejemplo que tenemos aquí, que nos impacta mucho como entidad financiera y a mí, por el departamento que llevo, pues más aún, es la creación de la Unión de Mercados de Capitales. No avanzar en la Unión de Mercados de Capitales. La Unión de Ahorro e Inversiones, lo nombrado a nivel marketing. Con 2 objetivos. Potenciar el conjunto de los mercados de capitales europeos para emitir, ¿no? para mejorar la profundidad y la liquidez de los mercados. Y el segundo objetivo, más importante, digamos, potenciar, promover y movilizar el enorme ahorro privado que tenemos hacia proyectos de inversión europeas y que no las inversiones se vayan o bien a la cuenta corriente o al Nasdaq, ¿no? Que se queden aquí en Europa. ¿Hay avances? Pues sí, hay avances, van lentos. Arriba a la derecha vemos un pequeño ejemplo. En azul vemos los diferentes planes resumidos sector por sector que están implementados o parcialmente implantados. Son pocos, 25, 30, 35%. Es decir, el ritmo está, pero el ritmo es un ritmo europeo que ya sabemos que es lento. Pero no seamos pesimistas porque los avances son positivos, van en la buena dirección, necesitamos algo de tiempo y lo que sí que tenemos, que ya lo explicamos alguna vez, Europa cuenta con unos fundamentos económicos bastante sólidos. Nos falta competitividad e innovación, pero tenemos una deuda pública muy razonable comparado con otros países, la deuda privada ha caído mucho, tenemos un sector bancario muy capitalizado, etcétera, etcétera. Es decir, posible es, pero hay que hacerlo, ¿no?
Segundo tema sería la situación en la Reserva Federal, la Fed, ¿no? El Banco Central de Estados Unidos. El año pasado ya vimos cómo Trump intentaba de diferentes formas influir cada vez más en la política monetaria, reducir de alguna forma su independencia y politizar la Fed. Parece que Trump tiene otra idea de los tipos de interés que tiene el señor Powell, esto ha quedado claro. ¿Qué vimos el año pasado? Pues diferentes, creo que podemos decir, insultos en las redes sociales, de Trump hacia Powell, llamándole tonto, lento y por qué no bajas los tipos de interés. Ayer lo volvió a repetir. Hemos visto un intento, están los tribunales ahora, de sustituir una gobernadora que se llama Lisa Cook. ¿Por qué lo quiere sustituir? La quiere sustituir porque fue nombrada en 2022 por el presidente Biden y no es del club de amigos de Trump, no quiere bajar los tipos de interés. Y finalmente lo que sí que consiguió, cuando salió una vacante, fue nombrar a su principal asesor económico, señor Stephen Miran, en los gobernadores de la Fed. El señor Miran sigue siendo su asesor principal, es decir, el asesor económico de Trump está en el Banco Central, hablando de dependencia del Banco Central. Y aquí nos quejamos cuando un expolítico entra en Banco de España o Banco Central Europeo. Estas son palabras mayores. Esto ya está teniendo impacto en el mercado, como vemos en estos gráficos. Hemos visto un incremento de expectativas de inflación, hemos visto un incremento de la pendiente de la curva de tipos de interés, porque los inversores exigen mayor prima por la inflación en los bonos a largo plazo, y hemos visto y estamos viendo una depreciación del dólar junto con otras consecuencias. 2026 será interesante. ¿Por qué? Porque en mayo finaliza el mandato del señor Powell. Powell dejará de ser el presidente. Y le toca a Trump, al presidente de Estados Unidos, nombrar su sustituto con la autorización del Senado. Todas las encuestas apuntan que hay dos candidatos, el señor Warsh y el señor Hassett. El señor Warsh es un ex gobernador de la Fed, es un banquero central bastante respetado. El señor Hassett directamente es un político, es un asesor muy vinculado a Trump. El nombramiento entre uno o dos tendrá consecuencias en los mercados. Básicamente, de cara a 2026, a nosotros nos podría preocupar este tema si la politización de la Fed sea un poco más que un matiz. Actualmente es llevable, los mercados no están muy preocupados, pero cuando sea muy escandaloso, la politización va a ser un problema en los mercados financieros. Tiene relación con el tercer tema, que es la deuda pública. ¿No? Estamos viendo en muchos países como el déficit fiscal es superior a lo que sería razonable. Por diferentes razones. Hay países que lo hacen por necesidad, ¿no? Porque necesitan impulsarse la economía. Pienso en Alemania, Japón, China, por ejemplo. Hay países en los que simplemente por razones políticas cuesta muchísimo formar un gobierno estable que es capaz de implementar medidas de austeridad. Francia, ya lo he mencionado, Gran Bretaña sería solamente otro ejemplo. Y finalmente hay países que simplemente no tienen la voluntad de reducir. El mejor ejemplo es Estados Unidos, otra vez. Estados Unidos, a un ritmo de crecimiento muy razonable, entre 2-3%, tiene un déficit del 6-7% y lo quiere incrementar. Trump, de alguna forma, simplemente pasa del tema de la República y lo pasa a las futuras generaciones, por voluntad política. Nos centramos en Estados Unidos en estos gráficos. Vemos a la izquierda arriba cómo se dispara la deuda pública comparado con PIB, ya superior al 123%. Mira cómo incrementa desde los niveles de 50-60% en pocos años, lo cual se traslada a un incremento de lo que representa los gastos en intereses en el presupuesto público, ya un 13-14% que se ha doblado. Esto genera, obviamente, el riesgo de una espiral negativo, ¿no? Cuanto más gastas en intereses, más difícil será el déficit público en los próximos años. Los mercados y los inversores lo saben. Existe el riesgo que en algún momento incremente la preocupación de los inversores internacionales en la deuda americana sobre su credibilidad, ¿no? sobre su calidad crediticia. Importante porque si vemos a la izquierda quién invierte en la deuda americana, vemos que cada vez más los diferentes agentes sensibles a precios, sensibles a la calidad crediticia, como fondos de pensiones y los inversores internacionales, China, por ejemplo, y Japón, ellos son cada vez más importantes, son en 55% los tenedores de la deuda americana. Por lo tanto, hay un riesgo latente ahí, no a corto plazo, pero en el largo plazo, un tema
conseguir. El impacto de todo esto, no solo en Estados Unidos, también en otros países, vemos a la derecha, es un incremento de los tipos de interés a largo plazo. Aquí tenemos la rentabilidad del bono a 30 años en Japón, Alemania, Gran Bretaña y Estados Unidos, y vemos que diferentes escalas, a la izquierda y a la derecha, han ido incrementando este año a pesar de recortes de tipos por parte de los bancos centrales. Refleja un poco esta prima de riesgo que se incorpora. Cuarto tema para el año serían las elecciones. Cómo no, elecciones siempre hay que vigilarlas, ¿no? En Estados Unidos, como sabemos, 2 años después de las elecciones presidenciales se celebran las elecciones de medio mandato, ¿no? Las elecciones midterm, en el que se reelige la totalidad de la Cámara de Representantes y 1/3 de los 100 senadores. Actualmente los republicanos tienen mayoría en ambos, mayoría justita, pero mayoría, lo cual precisamente le da tanta flexibilidad, tanto poder y tanta agilidad a las políticas de Trump. Trump obviamente quiere ganar las elecciones, aunque sea por su reputación y su ego, pero obviamente también por razones políticas, y no lo tiene nada fácil. La valoración de Trump es muy baja, incluso sensiblemente inferior a la que fue en su momento de Biden, y sabemos cómo acabó esto. ¿Por qué la valoración de Trump es tan baja? Pues básicamente hay diferentes preguntas que se realizan en las encuestas por razones económicas, por los aranceles y sobre todo por el elevado coste de la vida en Estados Unidos. Por tanto, con lo intervencionista que es Trump, pensamos, y ya lo estamos viendo un poco, que Trump va a dirigir o va a dedicar parte de estos meses y trimestres que quedan a lanzar iniciativas, a impulsar la economía y reducir el costo de la vida. Pienso en reducción de precio de energía, el petróleo en Venezuela quizás tiene algo que ver. Se está hablando de un posible cheque de $2.000 para la clase media. Se está hablando de una hipoteca a 50 años, simplemente para reducir la cuota, quizás una idea. Bueno, y lo que hemos visto recientemente es, por ejemplo, la semana pasada, la obligación a los bancos, o sea, el límite para los bancos a reducir el tipo de interés de las tarjetas de crédito o la prohibición a los fondos de inversión para comprar viviendas. Diferentes medidas, más bien del lado de la oferta, destinadas a reducir el costo de la vida en Estados Unidos. Vamos a ver si tiene éxito, desde luego un tema que en verano volveremos a hablar porque será un tema importante. Y el último tema sería, obviamente, la inteligencia artificial. Hay que hablar de la inteligencia artificial. Cuando menciono IA, solamente la mitad de la sala está pensando en una pregunta que yo no voy a contestar, lo pasaré al compañero Dani, que es, ¿hay burbuja en la IA? Les pido un poco de paciencia, yo voy a desarrollar el impacto económico que tiene y tendrá la IA en la economía. Después Dani nos contestará si hay burbuja o no, o más o menos. Impactos económicos hay dos. Hay impactos actuales, es digamos el impacto de las inversiones que se realizan en IA en la economía. Y el segundo sería el futuro impacto de la IA en nuestra manera de trabajar, en la rentabilidad y sobre todo en la productividad. El primer tema, el impacto actual, lo estamos viendo ya. El año pasado, las grandes empresas tecnológicas invirtieron $400.000 millones en IA, de una forma u otra. Es una cifra enorme, es aproximadamente 1,5% del PIB americano, es una cifra inmensa. ¿Pero en qué invierten? ¿No? La IA, simplificando mucho, que yo no soy especialista, pero la IA de alguna forma primero es una capa de desarrollo del código o del lenguaje, digamos, de IA, pero este IA no existe, está vacío. Si no lo compartimos con datos y lo hacemos entrenar, no se convierte en nada, es la combinación de ambos. La primera fase es relativamente fácil, es relativamente barata. Lo que cuesta mucho es el entrenamiento. Pero para el entrenamiento necesitamos esos enormes centros de datos que salen en prensa, donde miles y miles de servidores están entrenando al modelo. Para que tengan una idea, y lo he buscado en IA, que un centro de datos es la última generación. ¿De qué estamos hablando? ¿No? Estamos hablando de una inversión de aproximadamente $30.000 millones, que tiene un tamaño de 15 campos de fútbol, o sea, son inmensos, dan empleo a 500 o 1.000 empleados, no más, no generan mucho empleo, y consumen energía igual que 500.000 de familias americanas, y las familias americanas consumen energía. Por lo tanto, impacto económico enorme. Muy intensivo en capital, muy intensivo en energía,
poco intensivo en empleo, desgraciadamente, ¿no? Y de hecho, se comenta, o sea, los cálculos indican, aquí vemos cómo va creciendo la inversión, casi la mitad del crecimiento del PIB el año pasado en Estados Unidos fue causada por estas inversiones en centros de datos. O sea, el impacto tiene y tendrá. La segunda cuestión, hasta qué punto la IA tendrá impacto en el futuro, pues obviamente hay mucha incertidumbre. Sí que vemos en el gráfico a la izquierda que el ritmo de adopción es muy rápida comparado con otras revoluciones tecnológicas como Internet, el PC, etcétera, etcétera, y queda mucho potencial. También vimos recientemente un informe de Morgan Stanley que había hecho una encuesta en las principales empresas americanas, las empresas más sensibles a incorporar la IA en tecnología, comunicaciones, finanzas, industrial, salud, etcétera, etcétera. El 25% de esas empresas habían dicho que habían empezado a implementar IA con excelentes resultados económicos, de productividad, lo que sea. O sea, promete. Finalmente, hay diferentes estudios que no entro en detalle, pero se han lanzado diferentes estudios sobre el impacto de productividad en los próximos años de consultores, académicos, bancos de inversión. Aquí hay, sin nombrar esto, pero vemos que hay resultados muy variados, ¿no? Desde un impacto mínimo de 0,3, 0,4 anualizado en crecimiento de productividad hasta McKinsey, que es más optimista, un 3, 3,5. Resumiendo, impacto tiene ya en la economía, impacto tendrá en el futuro, desde luego está cambiando nuestra forma de vivir un poco y trabajar mucho. Después Dani continuará con el tema de las inversiones. Voy acabando. Un breve resumen de nuestra visión económica de las principales economías, empezando como no por la americana. Para Estados Unidos pensamos en una suave, una ligera moderación del ritmo de crecimiento. Moderación, por un lado, porque el consumidor lo vemos algo agotado, digamos, menos dinámico, al menos si vemos su saldo, ¿no? El exceso de liquidez que tienen o el uso de las tarjetas de crédito que está empezando a incrementar. Seguramente por los impactos de elevado costo de vida, ¿no? Que hace que la gente reduce su consumo. Y también prevemos cierta moderación del elevadísimo ritmo de crecimiento en IA. La inversión en los centros de datos que hemos comentado continuará, pero seguramente el ritmo de crecimiento será algo más bajo, que obviamente reduce un poco el potencial de crecimiento. Pero el crecimiento se mantendrá a niveles muy moderados porque hay diferentes factores que compensan aquí. Por un lado, vemos en el gráfico de la derecha el optimismo empresarial está casi en máximos en los últimos años, ¿no? Tanto el sector servicios como manufacturero. Y lo que hemos mencionado antes, contamos con expansión fiscal por parte de Trump, porque quieren las elecciones, y tenemos la Fed que ha bajado un poco los tipos de interés y seguramente podrá bajar los tipos de interés 1, 2, quizás 3 veces más en lo que lleva el año. Diferentes factores que ayudan a mantener el crecimiento alrededor del 2%. En Europa la situación es algo distinta, estamos contando con ritmos de crecimiento muy distintos, 1 y pico, pero sí que, como hemos indicado un poco antes, sí que somos razonablemente optimistas. Las condiciones han mejorado en Europa, los precios de energía han caído, los tipos de interés han caído, la incertidumbre comercial no es tan elevada gracias a los acuerdos comerciales y, como hemos comentado, Europa está intentando implementar reformas estructurales. Todo eso se ha trasladado a un incremento de la confianza empresarial, como vemos arriba a la derecha. Y vemos también que el BCE ha hecho su trabajo, el BCE tiene la inflación al 2% y los tipos al 2%. Perfecto. Va a ser un año muy soso, muy aburrido en cuanto a la política monetaria en Europa, cosa que es muy positiva, ¿no? Y finalmente, según ya comentado, tenemos el inmenso plan de inversión fiscal por parte de Alemania que puede impulsar la economía europea. En resumen, Europa tiene retos estructurales muy importantes, los hemos comentado. Pero es posible que una combinación de confianza al alza y inyección fiscal empiece a generar un efecto de multiplicador que se traslade a toda la economía y quizás la cifra de crecimiento puede ser algo superior a este 1 o 2%. Finalmente, la economía española. Sabemos que desde hace unos años España es el mejor alumno de la clase europea, ¿no? En cuanto a crecimiento, que muchos dirán, hombre, claro, con el turismo y la inmigración, sí, el turismo ayuda, casi 100 millones de visitantes el año pasado, 100 millones, es impresionante. Tiene que ver con inmigración neta también, en 2024 trajeron 600.000 personas netas, si se puede decir así, en el país. El año pasado algo menos, también una cifra muy elevada,
pero también tiene que ver con reformas o con mejoras, mejor dicho, más estructurales de la economía. Arriba a la derecha vemos cómo ha mejorado el mercado laboral. En los últimos 10 años se han incorporado 5 millones de personas en el mercado laboral, una excelente noticia. Vemos también que somos más competitivos, tenemos de repente un superávit en la balanza comercial, en la cuenta corriente, ¿no? Exportamos más de lo que importamos. Exportamos automóviles, productos farmacéuticos, etcétera, etcétera. Y finalmente, gracias a esta competitividad, vemos que incluso en servicios no turísticos, servicios informáticos, consultoría, transporte, etcétera, etcétera, han doblado su peso en el PIB. Con lo cual, no todos son, digamos, explicaciones cíclicas, también hay cosas estructurales que se están haciendo bien. Voy finalizando. Antes de pasar a nuestro escenario base, aquí un resumen de diferentes riesgos y oportunidades que vemos que nos harían desviar de nuestro escenario central que viene después. Hay muchos, los pueden ir viendo. En negrita hemos indicado los que damos un poco más de probabilidad. En la geopolítica, el principal riesgo, o uno de los principales, y a muy corto plazo, es la opinión de la Corte Suprema en Estados Unidos sobre los aranceles de Trump. Quizás saben que, según algunos abogados, algunos fiscalistas piensan que los aranceles de Trump son ilegales porque los declara según una ley de emergencia nacional. Bueno, emergencia nacional de Estados Unidos y aranceles cuesta un poco verlo, ¿no? Y efectivamente este tema está en la Corte Suprema. Si los declara ilegales, podría ser una buena noticia. Mira, nos quedamos sin aranceles, pero pensamos que no. Pensamos que será una mala noticia, porque conociendo a Trump, que tiene otras leyes que puede aplicar, volverá a aplicar aranceles de otra forma. Genera un periodo de incertidumbre y caos que no nos gustará para los mercados financieros. Y bloque geopolítico, por supuesto, está todo el mundo que estamos viendo ahora, Irán, Venezuela, Groenlandia, etcétera, etcétera, ¿no? Que hay que ver. Y después, como riesgos, pues lo que he comentado, la situación en la FED, una posible crisis, poco probable, pero muy arriesgado si pasa, crisis del mercado de bonos por la prima fiscal y la situación del dólar. Pero también hay posibilidades que todo mejore, ¿no? Igual tenemos un acuerdo de paz en Ucrania, o igual la economía alemana sorprende al alza, o igual la inflación en Estados Unidos, que se está desacelerando, baja tan rápidamente que la FED puede bajar los tipos mucho más de lo que pensamos inicialmente. Es decir, diferentes factores que pueden sorprender o decepcionar. Con esto acabo. Aquí dejo, digamos, en pantalla nuestro escenario base, que muy resumiendo es, pues a nivel geopolítico, obviamente una inmensa incertidumbre con todo lo que está pasando por el conflicto entre ambos bloques, Estados Unidos y China, y la actitud de Trump también. Pero también, como hemos explicado, las interdependencias económicas hacen que los bloques tienen que entenderse, y lo hacen. Se mueven, no solo, pero principalmente por razones económicas, no todo lo sé, pero sobre todo por razones económicas, por temas económicos, se pondrán a negociar, aunque sea después de varios meses de conflicto. Lo hemos visto varias veces en el año 24-25. Y a nivel económico, le he explicado, tenemos una situación muy razonable, y lo combinamos con bancos centrales manteniendo o bajando tipos y una expansión fiscal importante en Estados Unidos, Alemania, China y Japón. Todo esto lo juntamos y desde el punto de vista fundamental, salvo la volatilidad geopolítica que tendremos y nos va a dar algún susto, pero desde el punto de vista económico fundamental, la situación es más que razonable. Dicho esto, yo creo que ese es buen momento para pasar la palabra a Dani. Muchas gracias. Molt bé, doncs bona tarda a tothom, a tots i a totes. No és fàcil ir detrás de Bas, així que intentaré fer-ho el millor possible. Jo començaria parlant del Warren Buffett com a homenatge de que just s'ha retirat. És un gran inversor, com tots vostès saben, i ell tenia una frase amb la seva habitual saviesa que venia a dir que els pronòstics moltes vegades parlen més de les persones que els donen que no dels propis pronòstics. Llavors, en quant a la IA, a la revolució tecnològica que està comportant o que pot comportar, els pronòstics dels experts, jo he estat llegint, com tots vostès segurament aquests últims mesos, i els pronòstics és intel·ligència general, superintel·ligència, no haurem de treballar mai més, ens podem exterminar com a espècie, això ho he llegit i ho he escoltat a molts llocs,
pot pujar molt la productivitat o que realment no sigui per tant, ja veurem, amb la qual cosa no es puguin justificar totes aquestes grans inversions que s'estan fent avui en dia. Els propis protagonistes, aquí tenen dues frases dels CEOs actuals d'Alphabet i d'OpenAI, ells mateixos parlen d'elements totalment racionals i elements totalment irracionals, amb la qual cosa fer pronòstics amb aquesta incertesa no és gens senzill. Aprofito la publicitat des de la gestora i a la secció Focus, que el Pep em sembla que després en parlarà, vam publicar fa un mes una nota sobre el cicle IA, si tenen 10 minuts val molt la pena. Llavors, per un costat, sí que detectem senyals de bombolla, realment, o almenys certs paral·lelismes amb el passat. El Bas parlava de paral·lelismes de nivells d'inversió que potser no són tan alts com en el passat, però en èpoques passades hem vist ferrocarrils, hem vist el telèfon, hem vist els cotxes, hem vist la ràdio, hem vist l'internet, i totes coincideixen en que aquella tecnologia va canviar el món, ens va canviar. I els usuaris, els consumidors, vam aprofitar tota aquella tecnologia. Però molta de l'oferta i moltes de les inversions i moltes de les empreses van desaparèixer completament. El Bas parlava de l'any passat, la despesa en IA, aquest any s'espera $500 milions en inversió només als Estats Units en IA. Parlava del percentatge sobre el PIB americà, potser per posar-ho en més perspectiva ho farem al PIB espanyol. És una tercera part del PIB espanyol només en inversió en IA als Estats Units el 2026. Dos, totes les narratives en mercats financers de canvi de paradigma hi ha que agafar-les amb cautela només d'entrada. Totes les pujades exponencials d'actius financers, un s'ho ha de repensar i tot el que siguin valoracions exigents, avui intentarem explicar, almenys és una senyal d'alerta. 3, haureu vist, crec que no ha parlat, del finançament circular, coses i compromisos a vegades potser poc realistes, que encara no sabem d'on sortiran els diners i qui posarà els diners. Estem parlant d'una empresa que fabrica xips, que inverteix a l'empresa que fa el software contracta centres de dades i aquests centres de dades compren a la mateixa empresa que fa els xips, amb la qual cosa tot el que de moment no ens preocupa, però tot el que és el finançament circular, d'entrada un ho ha d'agafar en perspectiva. Perquè tinguin una dada, avui en donaré moltes, disculpin, OpenAI serà l'empresa, o ja és l'empresa, que més diners hagi gastat mai, amb molta diferència respecte a la segona, abans de break-even, en el cas que efectivament arribi a break-even. I potser no elements de bombolla, però sí que riscos. Estem parlant de les necessitats d'aigua, necessitats d'energia, necessitats de xips, i ha parlat de Taiwan una miqueta al Bas. A Taiwan surten el 90% dels xips avançats, amb la qual cosa no dic bombolla, però un risc concentrat, així com alternatives i competència que puguin sortir a nivell d'oferta. Però per a l'altre costat tenim, i veia un gràfic molt bo del Bas, una demanda real. De fet, la demanda a dia d'avui, no hi ha prou oferta per la demanda a dia d'avui. L'adopció de la IA, havia un gràfic abans del Bas, que en número d'usuaris i en temps està molt per sobre del telèfon, la ràdio, l'electricitat, el mòbil, l'internet en quant a adopció. És veritat que hi ha els efectes incrementals de les tecnologies, que una nova tecnologia es recolza sobre anteriors tecnologies. Veiem casos reals, veiem millora de productivitat, segurament els hi sonarà els últims 10-15 anys el metavers, blockchain, impressores en 3D, s'han quedat allà en el limbo, no creiem que sigui el cas de la intel·ligència artificial. El finançament està sent amb caix o amb capital, cosa que en el meu cap, almenys, la paraula bombolla va associada a deute, almenys si un analitza en el passat. I les empreses que hi ha darrere són grans, són rendibles, poc apalancades, que a més creixen i guanyen més que la resta. És a dir, que els preus dels actius financers d'aquest tipus d'empreses han pujat molt més que la resta des de la sortida de ChatGPT, però que els seus beneficis han pujat molt més que la resta. I per altre costat, veiem valoracions exigents, avui en parlarem una miqueta, però bastant lluny quant a mètriques respecte a anteriors bombolles. El cinquè element que jo detectaria una bombolla és l'entusiasme, és el perdem el nord tots,
I certament, com deien els CEOs d'aquestes grans empreses, hi és aquest entusiasme, però també hi detectem certa disciplina. Microsoft té un marge operatiu del 40-50, res malament, i està fent fora gent directament. És a dir, que tenen en el cap la disciplina financera. Meta, la matriu de Facebook o Oracle, quan publiquen resultats o quan diuen què pensen invertir o com utilitzaran el cash, si en el mercat no li agrada, corregeixen i de manera molt important, com han fet en els últims 2-3 mesos. Per tant, hi ha certs elements que no ens recorden a bombolles passades. I una pregunta potser una mica filosòfica és, aquí a baix a la dreta és el buscador de Google, el terme bombolla AI està en màxims històrics, amb la qual cosa un es preguntaria si tots pensem que és una bombolla, pot ser una bombolla o no, perquè és com la profecia autocomplerta. Llavors, aquí és on entra un concepte que a mi m'agrada molt, que va adoptar George Soros, l'inversor. L'he posat perquè realment aquest senyor va fer més diners en les bombolles, tant com quan es generaven com quan es destruïen. I va treure una teoria molt interessant perquè nosaltres acostumem a pensar que els preus segueixen els fonaments i això té cert sentit. Però ell va demostrar com, a més, en mercats financers, els preus poden generar percepcions o poden alterar percepcions i narratives i aquestes percepcions narratives a la vegada poden canviar els fonaments. És com que si tots pensem que plou, es posa a ploure i si tots pensem que deixarà de ploure, deixés de ploure. És una mica estrany, però és el que té l'economia, que és social i que hi ha persones darrere. Per tant, avui el que em centraré és on estan els fonamentals i què ens estan dient els preus per intentar adivinar com ho veiem. I els fonamentals, agafo un terme del Bas, jo crec que la paraula dels últims 3 anys en l'economia és resiliència. Realment, resiliència. Els fonamentals estan sent, a pesar del soroll i la incertesa geopolítica, l'economia segueix molt resilient. L'any passat va créixer més del que s'esperava, va corregir i va acabar inclús més fort del que s'esperava a l'inici d'any, a pesar dels arancels. Aquest any sí que s'espera creixement, una miqueta menor de creixement, però segons les nostres dades, amb inclús acceleració a la segona part de l'any. Els analistes ara donen un 5% de creixement de vendes de les companyies que composen els índexs globals de borsa i aquestes vendes venen per creixement, també venen per inflació, com veurem avui. A més, en aquest creixement de vendes hi ha una bona notícia que és continuista dels últims 2 anys, diria, és el 2023, que és una contenció de costos, gràcies a les matèries primes, a les energètiques, bàsicament, no parlo d'or, plata o cobre, que tots sabem que estan pels núvols, sinó les energètiques, les despeses financeres, que també han anat a la baixa, i sobretot per les empreses de serveis, creixement salarial, però desacceleració del creixement salarial, que és d'on venim dels últims anys. Per tant, estàvem en nivells alts de marges empresarials i preveiem que encara s'accelerin més aquests marges empresarials que en bona part expliquen la bona salut dels mercats financers, segurament els últims anys. I a més la bona notícia és que totes aquestes dades no s'estan concentrant o no s'espera que es concentrin el 2026 en tecnologia als Estats Units, sinó que està diversificant-se bastant la composició en quant sectorial i geogràfica. Potser no s'ho creuen, però els últims 5 anys un inversor amb el sector bancari europeu ha batut el sector tecnològic americà en els últims 5 anys en borsa. És una cosa que has d'anar a xequejar que sigui veritat. Llavors, aquí on estarem atents? Estarem molt atents a la demanda, al consum privat. Com vostès saben, gran part del PIB de les economies desenvolupades s'explica aquí. I aquí veiem que l'agregat, la imatge és bona, hi ha creixement, estem en màxims, es consumeix molt, però aquí introdueixo un concepte que també em vas a dir. Comença a haver-hi com molta desigualtat el segment, el tram alt, diguem, de la gent que té ingressos alts i que té patrimoni del que no té. Això, el factor economia que estarem llegint últimament estarem llegint a molts llocs. Llavors, aquí hi ha dues coses.
per un costat, els consumidors de menors ingressos hem d'estar atents i crec que aquest any posarem foc amb inflació i atur, què passa amb la inflació i l'atur i com afecten en el consum privat. I dos, i torno a lligar amb Soros, pel tram que té patrimoni, als Estats Units la gent inverteix molt, a diferència d'Europa, tenen moltes accions, tenen molta borsa, de fet avui tenen més que mai el relatiu de famílies, patrimoni familiar i també en volum total. Tornant a Soros, també pot ser que si els mercats o els actius caiguessin, la repercussió que tingui en un efecte riquesa sobre el consumidor del tramal. Llavors, aquí és on nosaltres sí que estarem atents aquest any. Tornant als fonaments, s'espera, pels motius que dèiem de vendes i de marges, s'espera creixement de doble dígit, depèn de les borses, digital, doble dígit dels beneficis de les borses mundials. És continuista, això només es va trencar amb els arancels, després els beneficis, com veuen en les dues gràfiques, europea i americana, van tornar i ja estan a màxims, i el que han fet els actius financers és perseguir els beneficis. No hi ha hagut més com avui, en alguns casos una mica més, com avui demostrarem, però no gaire més. Llavors, segurament la preocupació ve més per la part pública i la part dels estats i la salut financera que en Bas ja ha explicat, perquè la part corporativa, la salut és molt bona. La part corporativa, el deute privat, és molt bo. És molt bo des dels nivells de palanquejament, és molt bo des del punt de vista de la capacitat de cobrir i quantes vegades tens per pagar els interessos i els nivells de liquiditat. Torno a fer l'analogia de la bombolla. Jo associo la bombolla amb deute. Bombolla amb deute. I aquí veiem que de moment això està sent moderat. De fet, cada vegada que hi ha revisions de ràtings són més a l'alça que a la baixa, com ha passat els últims 2 anys, i les tasses d'impagament, que estan baixes, segueixen baixant, que per cert és una molt bona mètrica per la salut de les entitats financeres, la morositat al final. Llavors, la part potser no tan bona és que tots aquests bons fonamentals en crèdit privat ja ho recullen també els actius financers, les primes de risc, mesurats en diferencials de crèdit, ja ho recullen. No estem parlant que avui és l'oportunitat històrica de comprar deute empresarial, a pesar que els nivells són acceptables. Una altra desconnexió amb una bombolla. En bombolles anteriors què ha passat? Tothom inverteix, com boig. Al final es canviarà el món. I això està passant amb la IA. Dèiem, 400, 500, 600.000 milions de dòlars a la IA. Realment la IA està ocupant tota la inversió del sector privat. Parlàvem que la meitat del creixement del PIB americà ve explicat pel CAPEX, la inversió en actius fixos d'IA. Si treus la inversió d'IA, les empreses estan parades. Potser ajuda a la incertesa global i geopolítica de, ostres, jo no sé on estaré d'aquí 3 mesos, mira, paro la inversió o la posposo. Realment, si sortim de la IA, les empreses estan parades i això ho podem mesurar amb les operacions de compres i adquisicions. Certament s'han anat accelerant el tram final de l'any passat i aquest any sí que s'espera que es vagi accelerant, serà una bandereta de color a veure on estem en l'estil bombolla. Els preus d'or, plata, cobre i alguns materials ha pujat tant que hi haurà operacions corporatives en mines, això segur, també en digital s'està parlant de Warner, Netflix, però on posarem l'ull aquest any serà les OPVs, les operacions públiques de venda. Per definició, en una bombolla es multipliquen les operacions de venda. Al final, la demanda no discrimina l'oferta i tots els que poden treure's actius inflen els preus, com que m'ho compren. Això sempre ha passat a les bombolles. Gràfica dalt a la dreta, venim parats, no hi ha sortides a borsa. Què canviarà o què pot canviar i haurem d'estar atents? Aquest any s'espera, per necessitat de finançament, sortides grans. Estem parlant d'OpenAI, possiblement, que surti a borsa i a veure quina valoració i a veure quanta pasta aixeca. Estem parlant de Perplexity, l'Anthropic, competidor, estem parlant de SpaceX, estem parlant pels que són bancaris Revolut, segurament, que també surti a borsa, amb la qual cosa, bé, ens tocarà entendre si funcionaran com a canaris a la mina, o no, ja ho veurem. Llavors,
Si de moment no hi ha, fora d'ahir hi ha inversió i de moment no hi ha soroll especulatiu en compres-vendes i sortides a borsa, el que seguim veient és que es manté la tendència de creixement de dividends. No perquè les empreses paguin més part dels beneficis en concepte de dividends, sinó que com els seus beneficis pugen, simplement mantenint el dividend, els dividends pugen. Creixeran un 5% els dividends mundials el 2026, s'estima a dia d'avui, i segurament, juntament amb les recompres d'accions, que és una fórmula que va començar als Estats Units i cada cop més empreses utilitzen, estem parlant de nivells de dividends 3-4% de les borses. No sé si és molt o poc, compara amb el deute, per exemple, però ja són diners que estan a la butxaca. Per posar la nota més negativa, o moderada, segurament, i aquí m'entretindré una mica més, és la part tècnica, els tècnics i després les valoracions. Els tècnics hi ha coses confuses. D'entrada, han entrat molts diners en el sistema financer, molts diners a les inversions, hi ha molta liquiditat, però el gruix dels fluxos, potser aquí no es veu, està petitó, estan en actius més aviat conservadors i prudents. Això normalment no passa així en les bombolles. Una altra dada. L'IBEX l'any passat va pujar un 50%. Jo és l'any més bèstia que recordo de l'IBEX, però va pujar un 50%. L'any passat a Espanya va sortir diners de renda variable i també de renda variable espanyola, amb alguna que puja un 50%. L'any passat a Espanya el 96% de les entrades en fons d'inversió són a renda fixa i monetaris, amb la qual cosa algú no caça amb la percepció de bombolla, però tampoc els fluxos segueixen aquesta bombolla. El sentiment és mixt, no és molt extremista. On sí que nosaltres som contraris és el gruix de gestors, això és el gràfic que baix a l'esquerra, estan molt invertits. El seu nivell de caix està en mínims històrics i, a més, la seva expectativa que es torci l'economia és molt baixa. Ningú espera que es torci l'economia. Coincideix amb la nostra imatge, però també hi ha que dir que quan tothom està d'un costat el recorregut és el que és i a vegades és més indicador contrari que una altra cosa. Des del punt de vista tècnic, des del punt de vista de les valoracions, estan exigents. I això crec que portem 2 o 3 o 4 perspectives dient que estan exigents i posem la salvetat. La salvetat quina és? Que els beneficis creixen. Llavors, mentre els beneficis creixen, en el cas, aquest gràfic, per entendre'l, el triangle groc és el múltiple on estan avui aquelles borses i la blava, crec que és la més interessant, és on estaven fa un any. Per tant, quan el triangle està per sobre de la blava, vol dir, ok, la borsa ha pujat, però ha pujat més pel múltiple, per el que la gent està disposada a pagar els beneficis que no els beneficis per se. Als Estats Units la borsa va pujar un 15, passa que amb dòlars, que va ser un desastre, amb euros s'ha convertit en un 4. Tota aquesta pujada dels Estats Units ve explicada pel benefici. No s'està pagant més múltiple. Segueix sent un múltiple car i exigent, però és que els beneficis pugen molt. El que va passar aquest any, i gràcies al senyor Trump, és que la gent es va donar compte que potser valia la pena diversificar una mica i, a més, aprofitant que altres borses estaven molt més barates, com emergents, Europa, Espanya, etc. Amb la qual cosa han crescut els beneficis, però ha pujat també el múltiple. El que esperem al 2026 segueix sent un creixement de benefici de digital o doble dígit. Són molt bones notícies, per tant, si no es trenca res, no hi ha cap cosa així rara, l'escenari neutral, dividend més creixement de benefici sense que el múltiple es mogui, estem parlant de rendiments de digital o doble dígit en els mercats bursàtils, que és el que un podria descomptar. Després mai es compleix perquè ja sabeu que això no són bones les recomanacions a 12 mesos vista. En síntesi, pensem que l'escenari base continuista, a pesar de tot el soroll, almenys si no canvia res, és que l'economia segueix resilient, hi ha una molt bona salut corporativa financera i que les valoracions segurament requereixen que el creixement continuï. Això sí que és cert. I la part de riscos, per no trepitjar o repetir la part del vas, pensem que ve més per la part macro, l'economia K, correccions que pugui haver puntuals en segments d'IA, concentració dels índexs, això no ho hem dit, els índexs s'han anat concentrant geogràficament i sectorialment, inflació, corbes de tipus, geopolítica, etc. Aquest és una mica l'escenari base. Llavors, arribat a aquest punt,
Si els he convençut o no, jo crec que tampoc jo estic convençut de sí o no, perquè de si pot haver-hi una bombolla, com em puc preparar. I aquí hem fet un mini-estudi de, primer, no totes les bombolles són iguals. Això ho hem de tenir clar. De fet, els últims 30 anys hem sintetitzat aquí les 3 que considerem que poden ser catalogades com bombolles. Tenim la bombolla, el curiós és que un quan va aprenent la història és que bombolles que venen, molts cops venen explicades per l'anterior. La primera és la bombolla de l'internet, que peta l'any 2000. Per posar en perspectiva amb l'actual, abans veiem números de que el Nasdaq, abans de petar, amb 6 anys, va multiplicar per 10. Potser queda molt lluny això, però multiplica per 10 un índex durant 6 anys, et parla de quin era l'estat en aquell moment. 2, la bombolla immobiliària financera bancària del 2008. I 3, la bombolla dels tipus 0 o negatius, que van inflar tots els actius. Tenim aquestes 3 bombolles. Què ha passat en el passat? Doncs la del 2008 i la del 2021 no va haver-hi lloc on escapar-te. Quan va petar, no diré que tot, però gairebé tot va caure. No havia on anar. Això és un gràfic que mapeja en el moment abans de petar l'expectativa de rendiment que havia en aquells moments a 7-10 anys vista, en funció dels fonamentals. Això s'acostuma a complir a llarg termini. En el 2008 i 2021, quan va caure, vas perdre amb els bonos, vas perdre amb les accions, vas perdre amb tecnologia, vas perdre amb bancs, vas perdre amb emergents, vas perdre amb value, amb tot. Què va passar el 2020? Si el 2000, .com, si no tenies sobreexposició USA, si no tenies tecnologia o internet, o si no eres d'aquestes persones que tots els diners estaven a terra o a Yahoo, que a vegades passen aquestes coses, no només quan va petar la bombolla no vas perdre diners, sinó que inclús vas guanyar-ne. Hi havia molts llocs on van a 12 mesos vista, van treure un rendiment més que decent. Per tant, pensem, en el cas que s'assimilin coses d'avui, amb bombolles passades estaríem més a la d'internet a dia d'avui, si no canvia res. Estaríem parlant més d'una bombolla potser industrial en segons quins segments i en el cas que peti no veiem a dia d'avui trasllat amb bombolla financera. I tampoc seria el mateix la cadena de valor del que està fent infraestructures, del que està fent software, del que està realment aplicant la tecnologia en mode d'aplicacions. Per acabar, hem volgut passar a la part pràctica, ja que estem dient hi ha alternatives d'inversió. M'agrada presentar-vos una iniciativa que la volem potenciar bastant, que són les carteres model universal, poden ser utilitzades via assessorament, o un mateix es pot autogestionar perquè a la pàgina web pots replicar. Complementa altres serveis que tenim a la casa, Estrella, la gestió de carteres i que funciona molt bé. La diferència és que això són carteres teòriques, un pot decidir si replica o no, amb la qual no té cost afegit. Mantenim els 4 perfils de la casa, a grosso modo 5, 30, 75 i 100 d'exposició de borsa i estan composades per 3-5 fons de la gestora. Simplement replico la cartera. Per passar a la pràctica, he agafat el dinàmic, que és un perfil moderat / agressiu. A dia d'avui, un perfil moderat agressiu pot comprar l'Environment, és un fons molt bo, ha anat molt bé, segueix anant molt bé i fantàstic, i jo estaré encantat, però amb aquell mateix perfil, en comptes de l'Environment, vas a la cartera model Dynamic, que està composada també per l'Environment, però per a 3 o 4 fons més, i el que avui ens trobaríem és que tindries una miqueta menys de borses, 56-60, tindries menys Estats Units, una miqueta més, menys tecnologia, menys IA, que en volem tenir, hi ha coses que ens agraden, però en tindries menys, i amb una renda fixa que a dia d'avui paga 3,5, investment grade a 4 anys. Per tant, pensem que hi ha alternatives. Aquest avui és molt ràpid i no m'ha donat temps de posar el detall, però encantat d'ampliar. I res més, passo al company Pep Villarrubia. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Molt bona tarda. Agrair l'exercici de perspectiva que ens heu fet, Bas i Dani, i jo avui els parlaré
d'una iniciativa que Caixa Enginyers va llançar el 2025, que potser no tots vostès coneixen, que és el nostre portal sobre actualitat i anàlisi de les perspectives econòmiques i financeres. En aquest sentit, compartim una mica la proposta que ja va fer Benjamin Franklin fa més de 200 anys, que deia que la millor inversió és en coneixement. És la base de totes les inversions, és el coneixement, i en aquest sentit Focus ho presentem com una part fonamental, bàsica, de la nostra estratègia d'humanitzar les finances a partir de promoure dos valors nostres com són l'educació i la salut financera. En aquest sentit, la nostra premissa és que en un món, si m'ho permeten, amb un accés d'informació, el que val la pena és una informació rigorosa, una informació adequada i rigorosa, i aquesta informació rigorosa ens ha de permetre millorar la nostra educació financera. Una millor educació financera ens permetrà prendre millors decisions d'estalvi, d'inversió, altres decisions econòmiques que vulguem prendre amb la nostra situació, i tot això acabarà repercutint en una millor salut financera. Aquesta millor salut financera també la convertirem en un millor benestar financer en un context en el que estarem prenent decisions més ben fonamentades i amb menys incertesa. Suprimir la incertesa és impossible, però segurament podrem treballar per un món en el que n'hi hagi una mica menys. I arribem una mica a la pregunta, què és el Focus? Focus és un portal que tenim a la pàgina web de Caixa Enginyers i que agrupa el contingut de recerca que es fa a la casa en matèria d'economia, en matèria de geopolítica, en matèria de mercats financers i que es genera des de les unitats de mercat de capitals, a la que hi ha en Bas i jo mateix, i de la gestora de fons on hi ha en Dani. I el portal està estructurat en tres grans seccions que són actualitat, estratègia i publicacions. Com que després parlaré de les dues primeres seccions, deixi'm comentar breument la secció de publicacions, que és on trobaran, si visiten el portal, guies d'inversió i altre material relativament més d'un caire més didàctic. Aquest portal el trobaran a la pàgina web principal de Caixa Enginyers. Si baixen, està a la pàgina principal, a baix de tot a la dreta, si tiréssim en avall el trobaríem. Avui per avui també el tenim en el carrusel de destacats, a la part superior de la pàgina, i també el podran trobar, almenys a mi em funciona, si fas Google Focus Enginyers també acaba portant en el mateix portal. Què hi trobaran en aquest portal, com els deia? Doncs jo diria 4 grans tipus d'informes que serien. A la secció d'actualitat sobretot trobaríem temes hi ha l'informe setmanal, és un informe que fa un repàs de l'actualitat i de les claus per entendre'l. Hi ha l'informe mensual, que és un informe una mica més llarg i que descriu i ja inclou més anàlisis de les novetats del mes analitzades per geografies i per actius. I passant una mica a la secció d'estratègia hi trobaríem un document de perspectives, que és encara una mica més llarg, però que són els documents semestrals que elaborem des de Mercat de Capitals i de la gestora i en els que es basa l'exposició que ens han fet avui mateix en Bas i en Dani, i que tenen una vocació, com els deia, més prospectiva, més de mirar endavant. I finalment tenim els informes estratègics, són informes al voltant de 6 pàgines i que el que busquen és aprofundir en temes concrets de l'actualitat econòmica, política o dels mercats financers per ajudar a entendre-la una mica millor. Són informes de 6 pàgines i amb una introducció que després en veuran algun exemple d'això. Per exemple, de què n'hem fet aquest 2025? N'hem fet sobre els aranzels, sobre processos electorals, n'hem fet sobre moviments que hi ha hagut en mercats, n'hem fet sobre habitatge i recentment n'hem fet una que trobarien a la pàgina web, ara si la visitessin avui, sobre Venezuela. Deixin-me explicar-los breument aquest tipus d'informes i començaria pel setmanal, és el que els deia, és un informe breu, és un repàs en una sola pàgina, conté titulars, per qui vulgui anar una mica més de pressa. Intentem incloure un gràfic de la setmana per donar una mica de vinculació amb l'actualitat, una llista de les dades i fets econòmics en els que estarem parant atenció a la setmana en curs i una mica unes taules per entendre què està passant als mercats financers. Aquest informe setmanal el publiquem, intentem que sigui com un rellotge, cada dilluns a les 9 del matí està disponible. I llavors l'altre informe que trobarien a la secció d'actualitat és l'informe mensual. Aquí ja és un informe més llarg, més seccionat, i jo diria que hi ha 3 grans blocs. Un bloc de geopolítica, on parlem de molts dels temes que s'han estat parlant avui d'una manera recurrent.
També parlem de política local, nacional, dels diferents països i economies que ens són rellevants, un bloc d'entorn macroeconòmic on posem un focus a les principals economies globals, Estats Units, Xina, zona euro i evidentment estan on estem a Espanya, i fem finalment un seguiment de mercats. Això vol dir fer un seguiment i una mica de perspectiva de bancs centrals, dels mercats de renda fixa, matèries primeres, divises i també renda variable. Una mica és un informe, com els deia, 8 o 9 pàgines, però és mensual i per tant és menys freqüent. I per acabar, la secció d'estratègia, com els deia, aquest any hem publicat diversos informes, però deixem-en 2 perquè vegin una mica la tipologia de coses que comentem. Per exemple, un primer que he triat és un que vam fer fa poc, sobre si cal amoïnar-se sobre la situació política a França, vam titular-lo. I és un document sobre aquesta mena de permacrisis política que tenim a França des de l'any 2024, que ha provocat que en els darrers 2 anys hem tingut 4 primers ministres diferents, i encara més canvis de govern i encara més dimissions i reconfiguracions del gabinet. I tot això per què? I això estem parlant d'un país que ja s'ha comentat, ho ha comentat en Bas abans, té una elevada despesa pública per altres motius, no només per les pensions, tot i que també per les pensions, però també una situació de governabilitat que fa pràcticament impossible aplicar qualsevol política de rigor fiscal. Com també ho hem avisat abans, els mercats això no ho passen per alt i, de fet, la prima de risc francesa, se'n recorden de la prima de risc de quan les coses anaven com anaven? Doncs des de l'any 2024 la prima de risc del deute francès és més alta que la del deute espanyol. Una cosa que, si ens ho haguessin dit fa una dècada, no ens ho hauríem pràcticament cregut. Tot això, a més, en una economia que no acaba d'arrencar i que, clar, amb la mesura que ja tens el dèficit on el tens, fer més polítiques d'estímul encara costa, no? I l'altra nota que volíem destacar avui és una nota que també ha sortit mencionada, que és, vam tenir la primavera dels aranzels i vam tenir l'estiu de les polítiques fiscals, i als Estats Units l'estiu de les polítiques fiscals. Vam fer aquesta nota per fer una mica de focus, que era aquesta peça de legislació que es deia la One Big Beautiful Bill, un nom molt trumpià, que recollia una mica totes les promeses electorals del Trump en una sola peça de legislació. El resultat és una peça de legislació que el que feia era evitar que els Estats Units reduís el seu dèficit fiscal i, de fet, per tant, feia que el deute seguís augmentant. Com poden veure al gràfic de dalt a la dreta, potser el gràfic més preocupant i que ens explica moltes de les coses que ens estan passant és quan paga els Estats Units en interessos del seu deute. Amb un nivell de deute molt elevat, un tipus relativament elevats, el pagament per interessos en deute augmenta i això ens permet entendre una mica per què Trump està pressionant tot el dia a la Fed perquè baixin tipus. L'home vol pagar una mica menys d'interessos. Quin és el problema que els Estats Units faci aquest tipus de polítiques? El problema és que la confiança en el dòlar en els darrers anys no és la que era. I en la mesura que la confiança del dòlar no és la que era, col·locar tot aquest deute, tot aquest dèficit, costarà una mica més. I això pot tenir conseqüències, ja les hem ensenyat abans, en tipus més elevats. No em vull allargar, ja que sóc l'última línia de defensa abans de les preguntes i l'aperitiu, però abans de despedir-me, comentar breument l'informe estratègic més recent que hem publicat que trobarien a Focus. És un informe sobre Venezuela i esperem que en el proper mes, més o menys, en puguin trobar 2 de nous per donar-los una mica la idea del que estem treballant. Volem fer un sobre el Mercosur, l'impacte que pugui tenir i entendre una mica perquè això està generant tant de soroll, i un sobre aquestes terres rares, aquests minerals que s'han parlat i perquè són tan importants i quins són. Ho deixo aquí, esperant que hagi estat del seu interès i que puguin fer ús d'aquesta eina bàsica d'educació i salut financera per Caixa Enginyers que posem al seu abast, i com sempre estarem més que contents de rebre qualsevol mena de suggeriments i de comentaris. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. Per ordre, Bas, Dani, Pep, per les vostres intervencions, i obrim ara un torn de preguntes. Tenim una mica de temps abans de l'aperitiu, sé que és dur, però atendrem una mica les preguntes. Sí, ara li aproximen un micròfon, gràcies. Hola, bona tarda.
Abans que tot vull felicitar la Caixa d'Enginyers perquè, si no estic mal informada, està nominada com la primera caixa environmental friendly. És a dir, que dins de la banca espanyola és la que té la millor política envers l'ecologia. Llavors això vull felicitar-ho. I ara vull fer una pregunta que és molt prosaica, no té res a veure amb la macroeconomia ni res d'això. Com està funcionant l'autocar aquest que va pels pobles, per entendre'ns? És a dir, a Caixa d'Enginyers li està resultant rendible o és només una política social o estan aconseguint ajuntaments d'aquests pobles que s'han passat a Caixa d'Enginyers des d'altres entitats financeres, en fi, una mica... Perfecte, gràcies per la seva intervenció. En aquest cas assumiré jo la resposta d'aquesta pregunta. Gràcies per les felicitacions. Efectivament, Main Street Partners, una consultora internacional, ens va nominar o ens va escollir com l'exercici anterior com a la millor gestora en termes ESG o ASG. El Caixa d'Enginyers Apropa, que és el projecte de la banca mòbil en el que ens vam una col·laboració público-privada en la que vam desenvolupar aquest servei de banca als municipis que no tenien oficines. Això va ser un concurs públic, nosaltres rebem uns diners de la Generalitat de Catalunya per prestar aquest servei, però certament no cobreixen el 100% de la despesa. És un projecte que tenia diverses mirades. Tenia una mirada d'inclusió financera, és a dir, de poder permetre que aquests municipis que no tenien aquests serveis, apropar, d'aquí el nom, aquests serveis a través de la banca mòbil. És una mirada a llarg termini, és a dir, és un negoci que gradualment ha anat incrementant el nivell de socis i de vinculació de les persones que s'han fet, però jo haig de reconèixer que a hores d'ara no estem cobrint les despeses que té. Estem esperançats, estem aplicant mesures per eficientar les rutes, per intentar captar més socis i generar més negoci, però els objectius eren diversos. És a dir, i la inclusió i aquesta mirada social que li donem també al nostre negoci, no només una mirada econòmica, que també, no només una mirada en matèria de medi ambient, sinó també una mirada social, es materialitza en aquest projecte. I per tant, estem confiats, estem treballant i estem amatents a millores que puguem introduir, però a hores d'ara encara no hem assolit. És una cosa que estava prevista, també li haig de dir, és a dir, no és una cosa que ens hagi sorprès. Quan vam fer el planning ja vam preveure que aquest camí seria llarg i que ens podria costar alguna part de la inversió, però que dintre del que era l'estructura de l'organització es permetia i així ho vam decidir. Vostè. Aquí, a la dreta, ara li aproximant un micròfon. Primer agraïm les presentacions que heu fet i tota la informació que ens aporteu en aquestes jornades. Jo tenia una pregunta, potser és molt simple. Hem vist durant aquest any la caiguda del dòlar del voltant d'un 10-12%. Quines són les perspectives que veieu amb la cotització del dòlar respecte a l'euro i els efectes que pugui tenir? Gràcies. Gràcies, en aquest cas vas. Compañeros, si me queréis echar un cable, luego. Las perspectivas son de continuación de la tendencia. Y para ser prudentes, nuestra idea es de continuación de ligera depreciación adicional del dólar. 1,20, 1,25, esto da igual, no tienen ni idea. Pero continuación de la tendencia, por los factores que hemos comentado, tanto Pep como Dani y yo mismo, reducción de los tipos de la FED, cierta moderación de crecimiento, pero sobre todo las razones políticas, deterioro institucional que estamos viendo en Estados Unidos por parte de Trump, la politización de la FED y el incremento de la deuda, diferentes problemas estructurales que tiene la economía americana que reducen el valor del dólar. Pero insistimos que pensamos que será moderada simplemente porque la economía americana funciona mejor que los demás. Es decir, tendrá tipos de interés superiores a los europeos, me comparo con el euro-dólar, y como hemos dicho, el dinamismo económico en Estados Unidos es superior por el grado de innovación y competitividad que tiene. O sea, depreciación adicional, pensamos que sí.
¿Estamos pensando en niveles de 1,30, 1,40? No. Jo, per posar la part pràctica, primer dir que en 20 anys d'experiència em sembla que les divises és l'actiu més difícil del món per valorar, per tradear, per guanyar diners o perdre's més aviat. Llavors, per posar la part pràctica, a la gestora hi ha dos vessants. La part més conservadora, que sí que hem d'estar al tanto amb exposició a dòlar o divisa per la volatilitat que poden donar, que al final és un rendiment risc, per què guanyar un 2-3 i que la divisa se me l'emporti o me l'apalanqui. Llavors allà gairebé diria que no en tenim exposició, a monetari no tenim, a renda fixa molt poquet, i a la part renda variable l'exposició a dòlar no és, penso que pujarà o baixarà, sinó que és els actius subjacents que hi ha i que ens agraden, estan denominats en dòlar, i la decisió és si la deixem plenament oberta o cobrim aquest risc, que té un cost important. El cobrir el dòlar és un 2% anual fàcil, i aquí depèn, si tenim una mirada a llarg termini, pensem que hem d'estar exposats a la volatilitat de la divisa perquè al final també reverteix a la mitja i també perquè hi ha efectes contraris, perquè el dòlar cau, els teus actius en dòlars valen menys, però les empreses que venen en dòlars venen més, amb la qual cosa això també ho recollirà a la seva compte de resultats més endavant. Així que no sé si he contestat. Molt bé, gràcies. Aquí a l'esquerra, ara s'aproximen. Bona tarda. A finals de l'any passat vaig llegir que la FED tenia intenció de no solament retallar la retirada de dòlars del mercat americà, sinó que a més volia imprimir molts milions de dòlars aquest any una altra vegada. Això, històricament, a vegades ha afectat positivament a les borses. Com estimeu, si és que ho estan fent, com estimeu que pot impactar això aquest 26? Hi havia una gràfica de la liquiditat, que és veritat, efectivament s'ha incrementat molt, però que havien anat a parar més a tram conservador que no a actius més de risc. Sí, la liquiditat, si segueix amb aquests nivells i segueix augmentant, històricament correlaciona positivament amb actius de risc. Sí, sí. Sí, puedo añadir la FED ha finalizado la reducción del balance, todo el proceso de quantitative tightening que llaman. Ha empezado con inyecciones de liquidez comprando deuda a muy corto plazo, simplemente para garantizar un buen funcionamiento del mercado bancario, todo ese tema. Sí que es verdad que el señor Miran, que mencionaba antes, el amigo de Trump, dice, y en los mandatos de la FED sale, que la FED tiene tres objetivos, ¿no? Todo el mundo dice que la FED tiene inflación y el empleo como objetivo. Él dice hay tres, el tercero también es un coste de financiación razonable para el Estado. Claro, combinado con todo lo que hemos comentado, el déficit público, los planes de Trump, este señor quiere que la FED ayude a limitar el coste de la deuda comprando deuda. Pero bueno, esas son ideas suyas. Per relacionar esto. Per complementar molt breument, una de les coses que està intentant Trump de cara a les eleccions del midterm és fer córrer, els economistes diem, fer córrer l'economia calenta, apretar l'accelerador, i en aquest sentit està buscant que la FED imprimeixi diners, però des del govern poden imprimir diners i de fet ja ha anunciat una política que és que compraran titulitzacions hipotecàries des d'agències estatals per intentar reduir el cost de les hipoteques. És una altra manera d'assegurar-se que l'economia tiri. Per tant, el de la impressió de diners es fa des de la FED, però també cal tenir en compte que es fa també des del propi govern i que el senyor Trump està disposat a apretar l'accelerador en aquest sentit. Gràcies per les presentacions, el primer. Tinc entès que el dòping dels fons NextGen que rep Espanya s'acaba el 2026. Jo sé que estem parlant del 2026, no del 2027, però fins a quin punt una part del creixement dels últims anys d'Espanya ve d'aquest dòping que s'acabarà, perquè s'acaba el 2026.
Sí, efectivament. És a dir, jo crec que quan el Bas explicava que no ha estat només el turisme, sinó que hi ha hagut altres canvis estructurals en l'economia, segurament una part de l'explicació d'això la tenen els fons europeus que Espanya va rebre en major mesura o en major proporció que altres països, per l'afectació que vam tenir per al turisme precisament en l'etapa del Covid. Efectivament, jo crec que és un dels factors, grans factors a tenir en compte en aquest 2026 dintre de l'economia espanyola i especialment la catalana també. I esperem, jo crec que s'han invertit, sembla que s'han invertit adequadament. El govern català anunciava ara fa 2 setmanes que ha iniciat una consultoria per identificar on han anat a parar els fons europeus i quines mesures estructurals s'han produït en l'economia i quins són els resultats que han tingut aquestes mesures. I confiem que hagin estat ben invertits, que el que ens queda ens ajudi en aquest 26, però sobretot que estableixin la base del creixement futur. Aquesta seria el que hem d'esperar. És a dir, sembla que els resultats apunten per aquí, les dades són molt difícils d'obtenir. El govern català, el govern de la Generalitat ha establert aquest compromís d'investigar on han anat a parar i quines palanques han aconseguit activar i tindrem informació al llarg d'aquest any, serà interessant de seguir. De moment les informacions que tenim són favorables, per tant esperem que es confirmin. Per complementar el que deia el director general, una de les coses que prendrà el relleu dels fons Next Generation de cara a aquests anys i els propers és la relaxació de les regles fiscals europees. I per tant, la palanca de creixement que ara és una palanca basada en més endeutament passarà a ser més endeutament privat, ara passarà a ser més endeutament públic i per tant ens mantindrem una mica aquí. Hi ha aquesta relaxació de les regles fiscals europees que permeten augmentar la despesa sense entrar en violació dels pactes d'estabilitat i creixement. Molt bé, crec que tenim una altra pregunta aquí a prop també. Bon vespre. Jo tenia una pregunta en referència que abans s'ha parlat que es canviarà el president de la Reserva Federal Americana. Què creieu que passarà? Quines reaccions creieu que hi haurà a Wall Street? Perquè amb les polítiques intervencionistes de Donald Trump no es comporten gaire bé amb els mercats. Què creieu que passarà? Que pujarà o al revés, que baixarà? Crec que tú apuntabas cosas. Respecto al cambio de presidente, lo que comentaba, depende de quién será el presidente. Luego, si realmente se pelea entre los dos señores que mencionaba el señor, ambos los Kevins, por cierto, se llaman Kevin Warsh y Kevin Hassett. Si es el señor Warsh, como decía, es un economista, banquero central muy respetado en Estados Unidos, digamos en Wall Street. La reacción será positiva. Si el señor Hassett, que es mucho más del círculo político íntimo de Trump, la reacción temporalmente puede ser algo negativa. Pero luego también empieza a trabajar, la FED es una institución muy respetada, con muchos profesionales excelentes. Nosotros, la verdad es que pensamos, nuestro escenario base no es de una impresionante politización de la FED. Pensamos que la FED seguirá cumpliendo su deber, que es luchar contra la inflación. Es más esto, o sea, cómo se realiza la política monetaria después en la práctica, ¿no? Si realmente hacen caso a las amenazas de Trump, etcétera, que realmente quién es la persona. Pero sí, si tuviéramos que decir algo, mejor el primero. El señor Hassett es algo más político, puede generar una reacción negativa. Sí. Els mercats estan relativament tranquils, realment, amb tot el que està passant i jo crec que estan en modo esperar. Esperar no només qui surt elegit i qui no, sinó que, a més, qui surti elegit realment un cop estigui allà, què fa. Ahir va sortir la roda de premsa del president, que és bastant rellevant que surti el president dient que l'estan denunciant per A, per B, i els mercats realment ahir estaven molt tranquils. Molt bé, crec que tenim una altra pregunta per aquí a la dreta. Moltes gràcies per tota la informació, la informació és molt completa. M'alegra molt que Alemanya s'hagi tornat a posar en modus locomotora. El problema és que Alemanya té una dependència molt forta d'energètica, per tant, depenent de la guerra d'Ucrània, això pot trontollar. També em fa molta il·lusió que Espanya no sigui el farolillo de cola, sinó que anem molt alineats i realment els números canten.
i sobretot l'exhaustiu anàlisi que feu de l'economia americana és molt interessant. Però ja els vaig demanar l'any passat i ara també m'agradaria més, ja sé que la transparència no és la mateixa, sinó més informació encara sobre el mercat asiàtic. Els xinesos s'estan posant moltíssim les piles en quant a les energies renovables, moltíssim les piles en quant a terres cultivables per tenir... Ja sé que tenen una recessió a nivell de la població, que evidentment això serà un hàndicap, però tenen Índia al costat, tenen tota Indonèsia, n'hi ha moltíssima població, n'hi ha moltíssim moviment i també tenen intel·ligència artificial. Paral·lel a OpenAI i a Gemini tenen el DeepSeek, que és una versió que probablement serà molt més usable i no és necessari que tingui tanta energia enrere per funcionar. Per tant, jo crec que allà n'hi haurà moviments importantíssims que juntament amb el possible declive, perquè evidentment està sobreescalfada l'economia americana, faran tendir molt cap allà totes les inversions. M'agradaria, si us plau, si poguessin incloure algun... Molt bé, gràcies per no parlar de la indústria automobilística, no? Si vols. Sí. En el documento... Sí, una cosa que sí que diré és el document de perspectives, el que posarem a focus, em sembla que el posarem en breu, estarà allà disponible, en català i en castellà, i allà sí que cobrim Xina extensivament i parlem de totes les coses que ens agraden i de les que ens amoïnen de Xina. Vull dir, Xina ara mateix ha mencionat la transparència de les dades, el nombre de sèries econòmiques que publica Xina ha caigut en un 50% en els darrers 4 anys, una mica a la mesura que l'economia no tira tant, han deixat de publicar dades, i això és un repte per qualsevol que vulgui seguir-ho. Tot i així, incloem dos o tres pàgines, em sembla, sobre Xina en el document de perspectives i una mica la nostra visió de Xina és que és una economia que en diem en K, parlem de l'economia en K, que vol dir que té una pota cap amunt i una pota cap avall. La pota cap amunt és el lideratge global en intel·ligència artificial, en bateries, en electrificació, en renovables, però per altra banda també té una pota cap avall. Els sectors industrials tradicionals els hi està costant, amb els aranzels són un repte. El sector immobiliari porta, si no vaig errat, 36 mesos seguits de contracció de preus, i no és una ciutat, són pràcticament a tot el país això, i tots sabem el que resta a una economia, una contracció immobiliària com la xinesa, més que res perquè aquí l'hem viscuda també, i en aquest sentit això és una mica del que parlem quan parlem de l'economia xinesa. Però sí, a l'hora de triar avui que presentàvem hem triat altres coses, però està cobert en el document. Perfecte, farem l'última pregunta, tindrem ocasió de seguir, no s'acaben les preguntes aquí, els 4 estarem en el còctel i per tant a qui li hagi quedat alguna qüestió farem l'última intervenció, però he vist una altra mà aixecada, ho sento. Crec que la teníem aquí, en parlem després, anem a buscar. Bona nit i moltes gràcies per la informació subministrada. Resumint, si parlem d'Estats Units, Europa, Xina, les inversions, on veieu que hi ha, com va la volatilitat en aquests 3 mercats? Molt bé, és a dir, al final diversificació, que és la regla d'or de qualsevol inversor. Per tant, jo crec que ja ha apuntat, és a dir, que ara la fórmula màgica probablement no la tenim o no l'hauríem de dir, però el vas o tenir. No, a veure, per sintetitzar, els índexs mundials, als Estats Units pesa un 70%, la tecnologia pesa molt, a vegades per bons motius, però potser és una bona oportunitat precisament per, així sense la fórmula màgica, de si vull invertir, si volgués replicar el mercat hauria d'anar un 70% als Estats Units i tecnologia. Penso que ara, com abans dèiem, hi ha alternatives per diversificar i potser seria prudent baixar el pes tant als Estats Units com a tecnologia americana, i aquí hi ha oportunitats emergents, hi ha oportunitats a Àsia, hi ha oportunitats a Europa, i és una gestió activa i és una decisió activa d'inversió, això sí. Molt bé, doncs gràcies, i si em permeten unes paraules per tancar, i podem seguir en el còctel parlant i atenent les seves qüestions. Com hem vist amb les intervencions del Bas i del Dani, les perspectives econòmiques i financeres per aquest primer semestre del 2026 es desenvolupen en un entorn global complex, un context exigent que al mateix temps
demanda una anàlisi profunda en la presa de decisions financeres i d'inversions, i en les quals Caixa d'Enginyers està i estarà al vostre costat. També el PEP ens posa deures o ens dona lectura per les properes setmanes i mesos, i això contribueix al nostre objectiu d'oferir-vos un anàlisi expert i un acompanyament pròxim perquè pugueu navegar amb seguretat en aquest escenari canviant, donant-vos suport en una entitat sòlida, cooperativa i de confiança. Esperem que les idees i perspectives que avui hem compartit pels nostres experts aquesta tarda us serveixin de guia per prendre decisions patrimonials i financeres amb coneixement i visió estratègica. I ara us convidem a gaudir d'un còctel, un espai per continuar conversant i aprofundint en els temes que hem abordat avui. Molt bona nit i moltes gràcies per acompanyar-nos.